La Biblioteca Municipal, amb motiu de la celebració de l'any de l'escriptora Maria Ibars per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, acull esta setmana, dedicada al Dia del Llibre Valencià, una exposició singular creada per la mateixa ABL. Es tracta de la titulada Un paisatge de paraules, escriure i viure a l'ombra del Montgó. Maria Ibars és un personatge conegut per a tots els escolars d'Albada dels Sorells, perquè durant un curs han estat treballant l'escriptora, i també per a la biblioteca, que ha investigat la trajectòria d'esta escriptora destacada de la literatura valenciana. Ara, a través d'esta exposició, podem conèixer com entra en el món de la docència i sobretot com entra en el món de les lletres valencianes, a través del seu amic Carles Salvador i a través dels distints llibres que publica al llarg de la seva vida i que ara, gràcies a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, s'han recuperat. Així que aprofitem l'oportunitat i anem a veure-la.